Dijous que ve. La via. Aquest dijous. Si ja t'has apuntat, vine a la via. Aquest 11 de setembre. Vine a fer la V baixa. Serem una munió de gent fantàstica. Ara és l'hora. Va venir. Quan un matí obris els ulls veurà que avui s'encén el dia tot color. Grocs a vermells, ara més que mai, necessitem la participació de tothom. Perquè la gran V baixa de l'11 de setembre sigui un èxit rotund que doni la volta al món. Inscriu-te ja a araslhora.cat.